El passat dimecres 6 de març va començar el repartiment de motxilles en valencià entre els xiquets i xiquetes dels centres escolars de Mislata. Ana Maria Julián, regidora d'Educació i Promoció del Valencià, es va apropar fins al Col·legi Mestre Serrano per explicar als alumnes en què consisteix la campanya i per animar-los a parlar la llengua. Cada any regalem al curs de segon de primària alguna cosa que tinga o que promocioni la llengua valenciana i en aquest cas ha sigut vocabulari de la ciutat. Hem fet una sèrie de motxilles per a que gasten per portar al col·legi, per a les extraescolars, per a la gimnàsia, per al que vulguin i en esta borsa estan serigrafiats diferents elements que poden trobar a la ciutat, com pot ser la bústia de correus, taxi, fanal, semàfors, etc. I així ajudar a que a l'hora que tenen un objecte que és útil per a ells, com és una motxilla, doncs que vagin aprenent vocabulari específic de la ciutat en aquest cas. L'Ajuntament de Mislata promociona d'esta manera la llengua entre els escolars de primària de la ciutat amb el repartiment de les motxilles amb pictogrames urbans i el seu vocabulari propi. L'objectiu d'esta acció és fomentar l'ús de la llengua valenciana entre els més menuts i fer-ho d'una forma divertida i amena. Les activitats que fem per promocionar el valencià se concentren especialment al mes de setembre, que és quan celebrem el mes del valencià, però és de veres que aproximadament cada mes se fa també alguna activitat per a que no se'ns oblide que la llengua és important tindre-la sempre present. I enguany, al mes de març, hem decidit repartir aquestes motxilles. Esta campanya es du a terme tots els anys a les diferents escoles de la localitat.